Marxem fins a Montmeló perquè la plaça del costat de l'estació Jove portarà el nom de la física i química polonesa Marie Curie. Serà el primer nom femení del nomenclàtor de carrers i places del municipi. El ple del mes de maig a Montmeló ha ratificat els resultats del procés participatiu amb què la ciutadania ha escollit el nom de Marie Curie per posar a la plaça que hi ha al costat de l'estació Jove. Alumnes de l'Institut Montmeló van proposar 6 noms de dones amb àmplia trajectòria per començar a feminitzar el nomenclàtor i la ciutadania ha escollit Marie Curie amb 114 vots dels 403 emesos. Per darrere seu, Clara Campoamor ha obtingut 94 vots, Frida Kahlo, 85 vots, Lola Anglada, 53, Teresa Claramunt, 23, Aurora Bertrana, 20, en blanc, 3 i nuls, 11. Així doncs, Marie Curie, especialista en radioactivitat i única persona que ha obtingut 2 premis Nobel en categories diferents, com física i química, serà la primera dona que posarà nom a una plaça a Montmeló. Avancem en la feminització del nomenclàtor. Això és, hem d'agrair també la feina dels alumnes de l'Institut de Montmeló que van fer una recerca i van aportar una llista molt àmplia de noms de dones que podrien ocupar aquests espais. També aquest treball l'ha presentat fa poc ADMI a la comissió i agrair amb dues parts la seva implicació en avançar en aquest fet. Els grups municipals han aprovat aquesta ratificació per unanimitat i han posat en valor que s'hagi començat a feminitzar el nomenclàtor de carrers i places del poble, a més de fer-ho amb una dinàmica participativa. Agrair als alumnes de l'Institut la seva tasca en aquest sentit i, per tant, hi votarem a favor. I benvinguda a la plaça Marie Curie. Potser aquesta dinàmica s'hauria de dur a terme amb el tema de la Comissió d'Igualtat i aprofitar-la i potenciar-la per una millora i sumar esforços per la ciutadania. Igual que hem de començar a avançar, com ja ho has dit, i Manol, també voldríem dir que hi ha una associació de dones també aquí a Montmeló, que és ADMI, amb la que es podria començar també a treballar per continuar feminitzant els espais públics del nostre poble. Els alumnes de l'Institut de Montmeló ja van rebre aquest mes d'abril el Premi Vallès Visió d'enguany per la iniciativa i ara, amb la publicació de l'acte del ple, el resultat final ja és oficial i es pot procedir a posar el nom de Marie Curie a la plaça del costat de l'estació Jove.